Avui fem unes llenties amb boniato i escalunyes. I a part d'aquests ingredients necessitarem un os de pernil, opcional totalment, una cullerada de safètida, una culleradeta de gingebre en pols, llavors de comí i de cilantre i un parell de fulles de llima kèfir. Quan cuinem amb os de pernil és recomanable blanquejar-lo primer per treure-hi totes les impureses. Llavors això com es fa? Es posa amb aigua del temps, cobert, i quan arribi a començar a bullir es retira. Comencem la recepta sofregint una mica les espècies, les de llavor i les que estan en pols, i ara hi afegirem el boniato. L'enrossirem una mica i després el retirarem perquè l'hem tallat a daus més petits i així el posarem a mitja cocció. Hem reservat el boniato, que l'afegirem a meitat de cocció. Ja hem posat l'os de pernil ja blanquejat, les fulles de llima kèfir i un gra d'all amb una clau d'olor incrustat. Això ara ho portem a ebullició, baixarem el foc i també a meitat de cocció hi afegirem les escalunyes. Cap a mitja cocció, o sigui uns 25 minuts des que han començat a bullir les llenties, hi afegim les escalunyes i el boniato i posarem la cocció uns 25 minuts més. I després de 50 minuts de cocció ja tenim les llenties cuites amb el boniato i les escalunyes. Ara retirarem l'os de pernil i ho emplatarem. I aquí tenim aquestes llenties estofades amb boniato, espècies i escalunyes al plat.